dia. Bon dia. Bon dia. Com està? Vostè dirà. Com va l'assumpte? Així estem tallant xocolata Adéu. i arreglant-lo per a que el provi la gent. Molt bé. Pues a veure si mos ensenyava el secret del xocolata. El xocolate. Que està molt bo, ho sabem tots. Però a partir d'ahí poqueta cosa Què és el que volen saber del xocolate? La tradició d'este La tradició poble, d'este de la poble... vila... Este poble, en l'any 36, teníem 32 fàbriques de xocolata, així en la vila. I la tradició de xocolata era perquè així la vila era un dels pobles més importants de pesca d'Espanya. Entonces, els barcos de pesca diu que anaven a la part d'Àfrica a pescar, carregaven de tonyina i una volta carregats de tonyina, traien el lastre que portaven de pedra, clavaven el cacau i pujaven per amunt, carregats de cacau. Altres coses que m'han dit és perquè al ser el poble, un dels ports més importants d'Espanya de pesca, els barcos venien a carregar les teles que feien en Alcoi, en la part d'Alcoi. Entonces, quan tornaven per ací, venien carregats de cacau. Aquestes són les dues versions que m'han donat. I que anava a dir-li jo, dic, i l'acostum en casa de vostè tota la vida? Tot el xocolater. Qui eren, el xocolater? El meu bisabuelo ja era xocolater. Ja era? Sí, anava a una fàbrica a fer xocolata i després se n'anava l'abuela, la bisabuela meua, a vendre-lo. Ells en la burra, lo que havia entonces, a casa per casa a vendre-lo. Després m'abuelo i el germà es van posar dos fàbriques de xocolata, una sí, l'altra i darrere. M'abuelo, els fills van seguir, el germà, els fills un es va dedicar a la mar, dos es van dedicar a la mar, un altre es va dedicar al xocolata i l'altre se m'ha vindre així a fer faena. És a dir, que vostè d'una setmana o dos, no? Això del xocolata. Jo sí, un parell de setmanes. No arriba. Ma mare va parir així dalt, de xocotiu. Bueno, i vostè mos recomanaria algun xocolata per provar? El que li agrada a vostè, qui no li agrada? El llet... M'agraden tots. Quasi m'ha fet gràcia este de pur en el mela. Eixe en ampula està boníssim. Este en el mela està... Vos hem permís? Vaig agarrar un trossiu a veure. Eixe de llet amb mela. Este llet, a mi m'agrada més el llet amb mela. Els millors xocolates que hi ha són els que quan més cacau porten, millor per al cos. El cacau no engorda. Hi ha una cosa, antigament sabien tres coses en Espanya, tots els xiquets. No menges xocolata que es cauen les dents, no menges xocolata que es deixen grans i no menges xocolata que es poses grossot. Mentires, tot. El xocolata negre no engorda, el xocolata llet sí... És el que ho ha fet sí, és el que... I el xocolata té... Què no mos endurem un sortidito variat? Un sortidet variat? Sí, un sortidet.